Un dels objectius del programa de turisme per a tothom és conscienciar el sector turístic català respecte al potencial del turisme accessible. L'accessibilitat és necessària per a les persones amb discapacitat, però també per a totes aquelles que tenen una mobilitat reduïda. A Alemanya hi ha més de 10 milions de persones amb discapacitat i mobilitat reduïda. I s'estima que el 71,6% d'aquestes persones viatja amb una mitjana de 2 acompanyants. Així doncs, el mercat potencial consta de gairebé 25 milions de persones que fan una mitjana de 6 viatges a l'any, una despesa diària de 124 euros i una estada mitjana de 9,6 nits, valor molt superior a les 6,2 nits de mitjana general. Aquests viatgers tenen com a destinació majoritària el seu propi país i, en menor mesura, la resta del marc europeu. Una de les seves principals motivacions a l'hora d'escollir destí és el sol i la platja. La millor manera d'apropar-se a aquests segments és a través d'agències especialitzades, de webs de turisme accessible i d'associacions de persones amb discapacitat. Cal destacar que l'accessibilitat és imprescindible per al 10% de la població, necessària per al 40% i còmoda per al 100%.